Què tal? Molt bona nit. Arribem a la darrera de les entrevistes que des de Canal Reus han volgut oferir-los a tots vostès amb els candidats d'aquelles formacions que tenen representació actualment al consistori de la ciutat. Avui és el torn de Junts per Reus. Soc en Carles Pellicer, de Reus, tinc 60 anys, estic casat i m'he dedicat tota la meva vida a la meva ciutat des de molts àmbits, des de les entitats, presidint la Unió de Botiguers, la Jove Cambra, també participant des de molts àmbits i molts llocs en molts esdeveniments i moltes activitats de la ciutat. La ciutat sempre ha estat el meu punt de referència, la meva dinàmica com a persona. Des del valor de la proximitat, escoltant la gent, m'agrada estar amb els amics, m'agrada en definitiva participar i compartir. Tinc tres amors: la meva dona, la meva ciutat i les meves motos. Carles Pellicer, què tal? Molt bona nit. Molt bona nit. Si m'ho permet, avui em dirigir a vostè no com a alcalde, sinó com a candidat. Per tant, senyor Carles Pellicer. Bona nit. Vostè va dir el 2011 que només seria 4 anys al govern com a alcalde i, en canvi, ara es presenta per un tercer mandat i, a més, acumularà 20 anys a l'Ajuntament. Què ha canviat? Doncs ha canviat que la situació política és diferent i, per tant, hi ha un projecte molt potent per part de Junts per Reus que el vull portar a terme. Durant aquests 8 anys m'he dedicat a posar l'Ajuntament econòmicament en el millor lloc de sortida, que ara el tenim, i, per tant, ara tenim la possibilitat de fer projectes. 8 anys posant ordre, 4 anys per realitzar projectes i encarrilar pels propers 4 anys qui continuï a l'alcaldia. Hi ha qui critica que durant aquests 8 anys no ha fet tot el que hauria pogut fer, s'ha dedicat exclusivament a ordenar, diu vostè. Bé, hem ordenat i hem mantingut tots els serveis. Per tant, amb menys hem fet més i hem fet una gran feina, perquè la ciutat s'ha posat al dia econòmicament, però també a nivell social i a nivell econòmic, per exemple, o a nivell turístic o a nivell comercial. La ciutat ha avançat i, a més, hem tret la ciutat de la situació que estava del rànquing de número 1 de la ciutat més endeutada de l'Estat. Ara no. Estem ben posicionats i, per tant, tenim moltes possibilitats amb un bon projecte de ciutat per aquests propers 4 anys, tirar endavant moltes coses i després preparar també per els propers 4 anys, repeteixo, per situar la ciutat al lloc que li correspon. No han estat gens fàcils aquests 4 anys, però sí que ara ens permetrà posar en valor tot allò que teníem al calaix i que ara podrem posar per fer una ciutat molt més potent, tant a nivell de projecció com a nivell d'excel·lència. Té la sensació, però, que aquest 26M és un tots contra Pellicer? No, ben bé, que és normal que tothom tiri contra l'alcalde, però l'alcalde va anar fent la seva feina, Junts per Reus fa la seva dinàmica. Repeteixo que tenim el projecte més potent que en els darrers anys s'ha presentat a la ciutat i molt més potent que el dels altres grups que es presenten o partits que es presenten a aquestes eleccions. Un projecte pensat, un projecte pel futur. Els analistes diuen que els últims anys a Tarragona la marca Ballesteros, el concepte Ballesteros, és el que ha permès al PSC continuar governant. En aquest cas, el 28A, la marca de Junts per Reus, o la que vostè defensa, Junts per Catalunya, ha patit uns resultats, ha caigut una miqueta respecte a d'altres anteriors eleccions. Vostè considera que la marca Pellicer serà suficient per aguantar i per estimular els votants de l'antiga Convergència i de l'actual Junts per Reus? Nosaltres som un equip potent de persones, transversal, que relliga tot el que són diferents maneres de pensar i maneres de fer de la ciutat. Per tant, la meva candidatura és una candidatura amb una gran capacitat de transversalitat i d'ideologia, fins i tot. En aquest sentit, nosaltres pensem que aquest equip pot tirar endavant la ciutat en els propers 4 anys d'una forma molt bona, i la marca Pellicer, com diu vostè, ajudarà, sens dubte, perquè hem fet una gran feina també en tots els nivells, però a nivell de coneixement, a nivell de barris, a nivell de presència de la ciutat, a nivell d'estar tot arreu, crec que és una forma també de governar. És a dir, es pot governar des d'un despatx, sense sortir, o es pot governar tenint un bon equip, estant al despatx i sortint, fent ciutat cada dia, anant als barris, parlant amb els veïns, escoltant què diuen i, sobretot, actuant en coses grans i també en coses petites que a vegades la gent et demana. Aquesta és la meva carta de presentació, la proximitat a la ciutadania, la proximitat a una ciutat que, sense perdre cap servei, ha sortit de la situació que tenia per situar-se a la pole position de les ciutats més ben preparades, deixin que li digui, del país.
Fa 4 anys vostè va obrir la porta a totes les formacions per sumar un govern de consens. Finalment va acabar pactant amb Esquerra i amb Ara Reus al cap d'uns mesos. Aquests darrers 3 anys ha fet un govern en minoria amb aquestes dues formacions. Repetiria si l'aritmètica del 26M li permetés el mateix pacte de govern? Nosaltres vam governar un any i escaig amb 7 regidors. Després hem governat amb 11, majoria de 14 que hi hauria d'haver. Però hem governat bé, tant amb Esquerra Republicana com Ara Reus. No m'importaria. Per tant, li sorprèn que Esquerra proposi ara una biblioteca al Roser, on precisament el govern, també els republicans, hi van votar tirant endavant un centre social? Bé, sorprèn perquè la senyora Llauradó està al govern, forma part del govern, però aquestes coses suposo que en campanya passen i potser s'ha oblidat de que això està en procés de licitació, i per tant en procés de licitació i gairebé d'adjudicació. Per tant, hi ha un centre social al Roser perquè és d'atenció a la persona. Podem parlar de biblioteques, si vol, però en aquell espai està reservat pel govern per actuar amb ajuda a les persones, perquè entenem que la persona és el centre de l'acció del govern i de l'Ajuntament. Per això un centre dedicat només a les persones, aquella persona que pot tenir un problema, una persona gran, una persona jove, un nen amb problemes a casa, una persona, senyora o senyor, amb violència domèstica o un desnonament. Totes aquestes persones han de tenir un lloc de referència i l'Ajuntament els ha de donar aquest espai que puguin anar a raure perquè si tenen un problema l'Ajuntament també els aculli i se'n pugui sortir amb psicòlegs o tenir un espai per passar una transició durant uns dies. És un centre pioner que nosaltres el tirarem endavant perquè ens sembla que és molt important que l'Ajuntament no només pensi en grans inversions, sinó que pensi en la persona, que en definitiva som tots. Permeti'm que li insisteixi. Hem posat un exemple d'Esquerra, en podríem posar diferents. En posem un altre d'Ara Reus, la solució a l'hospital. El candidat Dani Rubio considera que no és una solució bona, que s'han pagat 18 milions d'euros de la butxaca dels reusencs que hauria d'haver pagat la Generalitat. Ho dic perquè dona la sensació que durant aquests darrers 3 anys el govern ha estat més desunit del que semblava. I ara, un cop arribem a les eleccions, tothom treu la bandera del que considera oportú. Vostè ho ha dit, tothom treu la bandera i la considera oportú, però el govern governa, ha governat, continua governant i si algú no està d'acord amb el tema de l'hospital, que em doni una altra solució. En qualsevol cas, és la millor solució per a l'hospital. El govern ha fet una bona feina, està fent una bona feina. Al final del 2019-2020 podrem veure com aquest tema està solucionat i, a més, recuperarem totes aquelles pèrdues i dèficits que hem tingut en el qual en aquest moment nosaltres no podíem mantenir. Per tant, tenim un gran hospital, un molt bon hospital, uns bons professionals que es mereixen tota l'atenció, però econòmicament hem de cedir la gestió a la Generalitat, quedant-nos nosaltres la propietat de l'edifici i del solar, com és evident, per tal que tinguem també el nostre patrimoni, però és una bona línia la que hem posat a terme. Si un altre grup que està al govern no està d'acord, ho hauria pogut dir abans. Fa 4 anys els jutjats van marcar les eleccions municipals amb la detenció de l'aleshores la seva número 2, Teresa Gomis, en el marc del cas Innova. Enguany segurament, de menor manera, això sí, també hi tenen alguna cosa a dir. La setmana passada es tancava el cas Tecnopark, avui declarava Marta Llorenç acusada d'un delicte d'injúries contra Dani Rubio i avui també se celebrava un contenciós administratiu presentat pels actuals regidors de Ciutadans contra la negativa del govern de baixar-se els sous quan així els hi va dir el plenari. Això pot condicionar d'alguna manera el 26M? No veig que hagi de condicionar, és a dir, no hi ha cap tipus de raó per part del grup de Ciutadans que a la mínima porten al jutjat tot quan la política s'ha de fer al saló de plens. Les polítiques es fa al saló de plens. En aquesta línia dius que no hi ha raó perquè els primers que han actuat malament és propis Ciutadans amb aquest aspecte i per tant estem molt tranquils amb allò que pugui haver en aquesta moció que es va aprovar al seu moment però que no té eficàcia jurídica. Però políticament es va portar el tema al plenari. De fet, és el que deia vostè, es va aprovar una moció perquè els regidors es baixin a sous. Sí, però els primers han incomplir-la han estat ells i les mocions, com hem dit sempre a vegades, no per nosaltres sinó per la llei, són només de control del govern, no són executives. Per això no es van baixar el sou? És que no és un tema d'això, és que els sous són els correctes que es van aprovar al seu moment i el tema dels sous precisament és el que es van aprovar en un plenari. El polític ha d'estar, diguem, amb el sou que li correspon i just. Anem amb les preguntes que li fan l'audiència. Al llarg d'aquests dies hem obert l'opció que l'audiència de Canal Reus faci una pregunta als candidats i hem de dir que vostè ha rebentat tots els rècords i ha generat, de fet, desenes i desenes de qüestions per part dels ciutadans. N'hem hagut de seleccionar unes quantes. Algunes, evidentment, com a alcalde de la ciutat que és, aquestes les hem obviades, hem anat a buscar
les del senyor Pellicer, candidat. I anem amb una pregunta de la Glòria. N'hi ha diverses al voltant de la situació que es viu ara a l'escola Isabel Besora. La Glòria diu, senyor alcalde, no s'entén el que està passant a l'escola Isabel Besora i la pilota que s'estan passant des del Departament d'Ensenyament i l'Ajuntament. El que sí està en joc és el futur dels nostres fills. Com a mare d'un alumne de l'escola, estic totalment disconforme amb les gestions que s'estan donant a terme i necessitem una resposta ja. El Jacinto, també en el mateix aspecte, pregunta pel tancament de la línia de P3 a l'escola Isabel Besora i també en aquest mateix marc, l'Àlex, com a família afectada, diu, els pares de l'escola Isabel Besora estem amoïnats pel futur incert dels nostres fills degut al tancament de la línia de P3. Quina solució té prevista? Tot això després que ahir s'hagués de celebrar una taula mixta que va quedar anul·lada, diuen pares i mares, per culpa de les eleccions. Bé. Alcalde, què els hi diem? Ara sí, com a alcalde, però també com a candidat. Els he respost per algunes cartes que m'han enviat a mi. Sempre responc a les cartes que m'envien a través d'e-mails o a través de Facebook. El que responc sóc jo. Per tant, a vegades el gent diu, vostè és el que respon al Facebook? Sí, sóc jo. El que a la nit, quan arribo a casa, me dedico a respondre a tothom. I vaig respondre algunes cartes d'aquestes dient-les el següent. Entenc perfectament la preocupació que poden tenir els pares i mares dels alumnes de P3 de Isabel Besora. Però aquest és un tema que correspon amb competència a la Generalitat, al Departament d'Ensenyament. Nosaltres no hem suspès cap taula perquè és que no tenim la competència ni per convocar-la ni per suspendre-la. Per tant, és una competència de tant la decisió de la segona línia o no, o bé de convocar la taula o no, del govern de Catalunya, en aquest cas concretament del Departament d'Ensenyament. Per tant, nosaltres hem de fer la nostra feina demanant que es facin les coses bé. Jo espero que les coses es facin bé i quan la convoquin nosaltres estarem allà també a partir de la nostra. L'Àlex, preveient aquesta mateixa resposta que acaba de donar, diu no val com a resposta que és cosa del departament, volem que vostè es mulli. Bé, ja m'he mullat. És a dir, ja nosaltres estem en aquesta línia i per tant, quan la taula mixta es convoqui, nosaltres estarem allà per defensar el que toqui. Defensaran, per tant, la línia de P3? Però necessitem que els pares i mares tinguin resposta als seus anhels, als seus fills i a la seva posició que tenen respecte als seus fills que estan en compromís amb l'escola Isabel Besora. Per tant, li pregunto d'una altra manera. Si vostè és alcalde el 27 de maig, després dels resultats de les eleccions municipals, l'Isabel Besora tindrà una línia de P3 més? Nosaltres farem tot el possible que la tingui. Una altra de les preguntes de l'audiència, la Cristina Mueles, que a més l'ha repetit en diversos candidats. Quin és el projecte més immediat que vostè faria per Reus? El projecte més immediat que he de fer a Reus és posar-me amb el tema projecte de solucionar el tema del nou contracte de la brossa, per exemple. Necessitem un nou contracte de la brossa que sigui més ampli, que tingui molta més capacitat de neteja a la ciutat. A banda d'això, necessitem començar tots els projectes que tenim posant-nos amb els diferents regidors, una vegada fet el govern, a encarrilar tots aquests 10 projectes grans que hem anunciat aquests dies i que són importants a nivell d'urbanisme, des dels eixos centrals, des de fer les proves per la vianalització del Raval Santa Anna, el tema del vapor vell, començar a treballar en un futur concurs internacional de veure qui ubiquem, amb la nova piscina municipal, començar també pel concurs perquè puguem ubicar-la al costat del pavelló olímpic, és a dir, tota aquesta línia de treball d'asfaltats de carrers, de voreres, tot això, que no és poc, a la Riera Miró, amb la Hispània, buscar promotors perquè ens puguin també analitzar un nou edifici a la part de la Hispània on hi ha ara, amb nous aparcaments, tot això, que són molts projectes, són nou en concret, acabar el camí de Valls, la Ronda Nord, també hem de començar a pensar com lliguem la Ronda Nord per desviar els vehicles i que no col·lapsin la zona de la rotonda de Castellvell. Tot això són projectes, molts projectes, que han de posar endavant i posar fil a l'agulla. Per tant, el que hem de fer? Fer govern i distribuir a cada una la seva feina, jo al davant, perquè vull impulsar molts d'aquests projectes, perquè m'il·lusionen i a més sentim moltes ganes de tirar endavant aquests projectes que teníem molts, el que em deia abans, el calaix, i ara tindrem possibilitats de desenvolupar-los. Per tant, donar qualitat de vida, fer una ciutat millor, ajudar la gent, acabar els projectes que tenim de l'anterior govern, que encara estarà en marxa, per exemple, el pla d'asfaltats, falta encara molt per acabar aquests asfaltats, la Riera Miró s'ha d'acabar d'asfaltar, tot el tema de la repassada de la sang s'ha d'acabar, tot això és ja dinàmica de l'anterior govern, però tenim molts projectes que m'il·lusionen moltíssim per aquests propers 4 anys i els vull fer.
L'Alberto diu, pregunta si farà alguna cosa per recuperar el comerç del centre de Reus, ja que les Ravals estan plenes de locals tancats i que això és tot un rècord. Vostè ha parlat de peatonalitzar almenys un tram del Raval Santana. Sí. Alguna altra mesura a nivell de promoció econòmica que pugui tirar? Per primera vegada em venen botiguers del Raval Santana a demanar-me que bienalitzem la Raval Santana. Aquesta és una bona línia perquè hi ha consens. Per tant, el primer que han de fer és fer unes proves a la tardor, i així m'he compromès, de bienalitzar. Avui ningú entendria que el carrer Llobera i el carrer Monterols passessin cotxes. Al seu moment no es va entendre que fossin bienalitzats. Per tant, ara ningú entendria que no provéssim que el Raval Santana, per exemple, sigui peatonal, o que el Raval de Jesús sigui peatonal, o que féssim una remodelació de la plaça del Prim. Per tant, aquest és un projecte que m'il·lusiona moltíssim, perquè jo vinc del món del comerç, sé que en aquest moment estan patint els comerciants per una sèrie de motius, no solament conjunturals, sinó també per competència, per la qüestió de l'internet, pels temes del lloguer dels locals, etc. Per tant, urbanisme comercial aplicat, i després, per exemple, accions de promoció que estem fent, portant moltíssima gent a la ciutat, els festivals que estem fent de trapeci, els festivals que estem tirant davant. Ara volem fer un festival de les flors, com a proposta que portem pel proper any. Tot això són accions d'ajuda al comerç, de portar gent. Després hem de, conjuntament amb els llocs comercials, fer accions de promoció. Però, per exemple, el xec BB que ara hem anunciat és en participació del comerciant, perquè no podem donar un xec BB que passegeixi per a comprar una altra cosa que no sigui pels nens. Per tant, farmàcies, botigues de roba de criatura, temes de moltes coses que fan referència a la canalla, és també incentivar el comerç. Tema social, xec BB universal per tothom, però també per ajudar el comerç. Això és un pack conjunt que ens dona força com a ciutat i ens dona molta projecció. Tenim molt bon comerç, molt bons professionals, i els vull ajudar perquè també he estat botiguer i encara m'hi considero. Li demanaré brevetat, no per menys tenir la següent pregunta, sinó perquè m'agradaria poder-ne fer un parell més. Esther Ferrer diu, respecte a les famílies monoparentals, en algun moment podrem accedir als descomptes de l'IBI com fan les famílies nombroses? Pregunta perquè no totes les famílies monoparentals són nombroses. Doncs me sembla una bona proposta. Podem parlar i jo crec que hem d'analitzar les bonificacions fiscals. De fet, portem uns anys que per situació política no hem pogut ni modificar les ordenances fiscals, però això necessita una majoria que sigui potent per tal que puguem tirar endavant projectes també en aquestes característiques de bonificacions, i per tant, en aquesta línia em sembla que és una bona proposta la que fa aquesta noia, perquè em sembla que també tenen les seves dificultats, tirar endavant famílies, les nombroses, però també les monoparentals, perquè, de fet, uns per ser menys, altres per ser molts, tenen tots dos unes necessitats que nosaltres volem ajudar. No solament amb el xec BB que diem ara, sinó també per bonificacions fiscals que són necessàries per ajudar. L'administració té que ajudar. No ho pot fer tot, però sí que pot donar una mica d'ajuda perquè, en definitiva, la societat som tots. I, per tant, tant mateix que ajudem a un empresari, que l'ajudem, hem d'ajudar a una família. Tanmateix que ajudem a una gent gran que té un problema en una casa, hem d'ajudar a la gent jove, perquè tothom té necessitats i els diners hem de repartir bé, però fer-ho per aconseguir què? Aconseguir una ciutat potent i de qualitat, perquè s'hi visqui bé, que sigui la ciutat que s'hi visqui millor amb tot el possible. I aquest és el meu objectiu. Vostè en aquesta campanya ja ha anunciat un mínim de 2 aparcaments. En els últims mesos se n'han realitzat alguns de gratuïts al cinturó de la ciutat. I algunes persones també es pregunten per què el de l'hospital continua sent de pagament si, en canvi, se n'estan fent també lluny de la ciutat, que són gratuïts. Ah, que és una gran pregunta. M'ha hagut d'explicar molt aquests dies. Bé, farem l'aparcament del passeig Mata. El més segur serà a la zona davant de l'estació de tren. Hem obert aparcaments amb bossa, que són aquests aparcaments com els Països Catalans, baixant a mà dreta, en què hem compactat el terra, perquè és un solar privat, però li hem donat una estabilitat i, per tant, són molts cotxes que poden aparcar a la zona aquesta. Hem obert també, hem compactat el Rigoberta Menchú, a final del velòdrom, un aparcament de 70 places. Hem obert també al Sor Lluís Estivill un aparcament de 70 places amb solar municipal asfaltat, en aquest cas sí, perquè preveient la descongestió d'autobusos de les Oques passarem una parada. Però hi ha un problema d'estacionament a Reus, alcalde? No,
però l'hi explicaré. Una parada a la zona de la biblioteca, val, per treure autobusos de la zona de les Oques, que ens dona un excés de trànsit i de problemàtica quan arriben els municipals respecte als autobusos interurbans, d'acord? Per tant, passarem una parada a la zona de la biblioteca i això ens fa obrir una zona d'aparcament que hi hem obert a Sòrius i Estivill. Totes aquestes zones d'aparcament amb bossa donen facilitat a la gent que ve de fora, a la ciutadania que es mou, perquè puguin aparcar còmodament i gratuïtament. Altra cosa és la xarxa municipal d'aparcaments, que és molt potent i, deixin que li digui, són molt bons gestionant aparcaments. Bé, aparcament de l'hospital és una concessió administrativa igual que el de la fira. Val? Nosaltres el que hem fet és negociar amb aquesta empresa per tal que ho gestionem a partir de nosaltres. Ells cobraven a 7 euros, ara podrem cobrar a 4 euros al dia, que és el que es cobra a tots els aparcaments municipals. No pot ser gratuït perquè hi ha un manteniment a fer i crec que també s'ha de fer d'aquesta manera. I el de superfície? I el de superfície ara hem aconseguit, perquè hi havia una situació que, de denúncia per part del concessionari al seu moment de que no es podia construir cap aparcament per competència al voltant de l'hospital a uns metres determinats. Aquí hem hagut de lluitar molt, ens volien fer tancar o podrien haver-nos fet tancar l'aparcament per part del jutjat, perquè hi havia denúncia que tenien, en aquest cas, les de guanyar l'empresa concessionària de l'aparcament de l'hospital i de la fira, però hem negociat i ara tot això ho gestionarà Reus Serveis de Mobilitat, el de la fira, el de l'hospital, amb el criteri que utilitzem a Reus, el nostre, el de xarxa municipal d'aparcaments, i a més gestionarem el de fora, que ja està el cartell posat per començar les obres tot just el mes de juny, que seran 300 places d'asfaltat, amb llum, amb vigilància i tot plegat amb un preu de 2 euros al dia de 8 del matí a 8 de la nit i la nit gratuït. Per què? Perquè són 2 euros que s'han de mantenir i perquè l'empresa concessionària també entra en el joc del que és el seu dret, que és el de cobrar una part d'aquesta concessió que el seu dia van pagar 8 milions i mig d'euros. Li demano molta barbaritat perquè serà l'última sí, pregunta. Sí, perquè això requeria una mica d'allargar-ho. Li demano 30 segons amb aquesta última explicació referent a un anunci que van fer vostès diumenge d'una empresa elèctrica municipal. Ho dic perquè vostè, que s'ha dedicat a tancar les empreses públiques o ha intentat tancar Innova, ha intentat desmuntar el conglomerat empresarial, sorprèn que ara faci una empresa elèctrica. Nosaltres hem acabat amb Innova, és veritat, hem anul·lat empreses, hem suprimit moltes empreses que hi havia abans i això ens ha permès sortir-nos de la situació econòmica que hi havia i de l'enrenou que hi havia a nivell societari a l'Ajuntament i, per tant, i això ordenat. No podia arrencar un nou enrenou? No. Hem posat ordre a l'Ajuntament, que són aquests 8 anys que hem necessitat per treballar-ho. Cert és que els primers 4 anys van ser molt difícils a nivell econòmic per tothom. Val? Però això no diem que sigui una empresa. Pot haver-hi, nosaltres tenim molta experiència en gestionar. I diem, de la mateixa manera que sabem gestionar l'aigua, que la gestionem molt bé. Però l'aigua es gestiona en una empresa, però no? L'aigua són gestió de litros. I l'altra seria gestió de quilowatts. Per tant, el mateix servei d'aigües podria, per exemple, ser una divisió de Reus Serveis Municipals o una divisió que pogués gestionar això. És a dir, la fórmula l'estudiarem, però no estem dient de crear una nova societat. Estem dient de fer un servei, donar un servei d'empresa elèctrica, que vol dir generar electricitat a l'Ajuntament i vendre-la, comprar electricitat a tercers o bé a particulars. I això ens permetrà, donar un servei social, que és necessari, i després ajudar les empreses que en aquell moment tenen un problema. Allò que es pot gestionar, i tenim l'oportunitat perquè la nova legislació ens afavoreix, és important. Per tant, ens estem posant en aquesta línia perquè gestionem, en aquest cas, l'aigua i el que gestiona l'aigua pot gestionar també quilowatts. Estem fora de temps, alcalde, però abans ensenyar-li la porra de Canal Reus, que tots els candidats han anat omplint, i ara, abans d'acomiadar-lo, li demanaré que l'acabi d'omplir en aquests darrers segons. A veure, qui considera vostè... Quina nota m'he de posar? Això el que vostè consideri, nosaltres no ens hi posem. Caramba, posa'm un compromís, Senyor Pellicer, alcalde de Junts per Reus, moltes gràcies per ser aquesta nit aquí a Canal Reus. Doncs moltes gràcies, està molt agradable i li agraeixo l'atenció. Nosaltres acabem aquí el cicle de converses, però demà, recordin-t'ho, a partir de les 8 del vespre, Canal Reus, juntament amb la cadena Ser i el Diari de Tarragona, els oferirà el debat de Reus amb els 7 candidats que tenen ara mateix representació al consistori. Fins aleshores, que passin una molt bona nit i un molt bon dia.